quan un és jove, sempre pensa, quan sigui gran faré això, o aniré aquí, o estaré així, no? Que si vos fer-vos gran és com us imaginàveu. Us pensàveu que arribaríeu, per exemple, fins als 90 anys, vivint a casa? No se m'hagués pensat mai que hagués tingut que anar al poble. O sigui... Perquè jo soc de ciutat. I aquí no hi ha més. Però estic bé. Em trobo millor aquí. Em trobo molt bé amb les coses. Ara, que em treguin de casa teva que llavors hauria de tenir 10 anys menys que ara. 80 anys. Sí. I la falta del marit, la casa... Que és casa teva i vols estar... A mi me'n portaran a fora, amb els peus endavant, però de casa meva. Això és el que jo pensava. Però no serà així. No, no ha sigut així. Però les coses te les has d'aprendre com te les donen. I no hi ha més. Sí. I sort de tenir la filla que tinc i el gendre. I el fill, tot també. Sí. Tota la família que teniu una xarxa familiar molt bona. Estic tan ben vells. Ara, que em falta el meu pis, que em falta, però... És el que hi ha. Mira, que paciència. Angelina, què és el que més us ha costat, amb tots aquests canvis que ens heu explicat, de deixar casa vostra, de no tenir el vostre marit, de venir a casa de l'Angie i haver de necessitar algú, sigui l'Angie, sigui nosaltres, perquè et rentin, perquè t'aixequin? Què és el que més us ha costat de tot això? A mi em va costar gaire, perquè a Barcelona jo ja feia temps que la tenia. Que teníeu una noia que us feia una persona una atenció. Que és la que tenia a filla a netejar. Però quan el meu marit va faltar, jo ja vaig fer un baixón. Angelina, com porteu tot això de que no pugueu, segons quines coses del dia a dia, com per exemple aixecar-vos del llit, rentar-vos... Tot aquest canvi, com l'heu... Aixecar-me del llit em tenen que aixecar. Sí. Com me ve buscar la noia que li toca, doncs m'aixeca, em porta a la seu i ens rentem una per un cantó, jo per l'altre. Perquè a mi m'agrada rentar-me jo. I llavors ella ja té feina, es renta més i ja està. Angelina, us pregunto una cosa una mica més delicada. I penseu en la mort? Amb la mort? Sí. Home, la tinc bastant a la vora, però que trigui. Que trigui. Voleu que trigui? Sí. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. I quan hi penseu, que alguna vegada hi penseu, com us agradaria... Heu pensat com us agradaria morir? Pues tranquil·lament. A on? Al llit. De casa. Tranquil·lament al llit de casa. Sí. Molt bé. Res, no sé el que em tocarà. Bueno, però... Ja ho heu dit abans, la vida dona moltes voltes, però em sembla que com teniu enfocada... Ho tenim... Teniu un testament vital? Estem tots tres d'acord
de que sigui una cosa tranquil·la, Molt bé. d'aquest post de dir com farem, què nosaltres tres ho tenim parlat. Està molt bé, Angelina. Molt bé. Això, Que trigui, jo el que dic que trigui. home, que trigui, sí. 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 Mentre us pugueu valdre així i tingueu el cap tan clar com el teniu fins ara, que trigui, no? Sí que el tinc clar. Oh, tant que el teniu clar, molt clar. Per moltes coses més valdria no tenir-lo tan clar. Bueno, no sé, jo no estic gaire d'acord amb això. Però Que em veig de moltes maneres i... no, és perquè que... si teniu el cap clar, podeu decidir Sí, el vostre dia a dia, el Sí. que us agrada i el que no us agrada, i podeu canviar-ho. no, En canvi, la persona que no té el cap clar no. depèn d'un 100% de les altres. No? Ha estat bé, no, Angelina? Us heu trobat... Jo hi he estat, mira, encara estem. Encara estem, sí. Sí. Molt bé, molt bé. Bueno, No sé si ho he fet malament. no. Angelina, heu dit el que volíeu dir? Ah, sí. Doncs això és el més important, poder expressar. Tal com sóc jo. Doncs això és fantàstic. Molt bé. Moltes gràcies. Un petó. Un petó. Ai, petó.